aquest moment s'està produint un desallotjament al CCO La Palmira, després de molts anys ocupada. Aquí les brimos dels Mossos d'Esquadra. Vehículos para arrojar. Ya, pero es que en vez de cargarlo hasta allí, porque va a venir un coche y lo vamos a meter todo porque se quedan en la calle. Cuando cerremos esto no va a poder sacarlo. M'ha despertat una compi a les 8 i mitja, dient la policia, voy a hablar con ellos. Hem sortit, ja havíem tallat el carrer, hi havia aquí furgones que ja no estan, de l'Arro... Hi ha una família que es queda al carrer, no havia trobat alternativa habitacional. Ara anirem a parlar amb serveis socials. Acaba d'arribar aquesta tremenda excavadora amb la intenció d'esbotzar la porta. La Palmira té molta història. A mi em trenca el cor veure com la derrumbaran tan fàcilment. Desalojo y otra ocupación. També m'agradaria parlar de la bassa que hi ha. Que hi ha uns peixos, són endèmics de la península Ibèrica. Són una espècie en perill d'extinció. Jo somiava que pararien els allotjaments i m'ha posat content sentir uns peixos companys de lluita. També hi ha abelles visquen dins de la casa. Hi ha un munt d'ocells. És que realment és un ecosistema únic a quilòmetres a la rodona, crec. Sé que hi ha en altres cases ocupades, també. Així, ecosistemes fràgils, però molt important per la població animal en tots els sentits, i vegetal, també.